Bon dia. Bon dia, Gerard. Bueno, un dia més, aquí estic. Helena, aviam si veniu a veure'm al teatre. Sergio, a veure si vienes, que els pillaràs tots, home. Bueno, el xiste d'avui va... Bueno, no sé de què anava, però aviam quin us explico. Diu així. Li diu un tio a un altre, diu, oye, ¿duele mucho hacerse un tatuaje? Diu, hombre, diu, depèn de la zona. Diu, yo soy de Molins. Endavant el programa.